La volta al món a peu, dia 186. Ara fa bastants dies que teniu vídeo, eh? Atenció al que m'acabo de trobar ara. Un casquet de bala d'algun caçador. Ahir no el vaig veure, no és d'avui, evidentment. Bueno, doncs, algú ha vingut a caçar aquí, al costat del poble, tu, de Locus. Jo no entenc, estan al costat del riu i estan enclotats, com no tinc la tenda humida. Està seca. No ho sé. Misteris. Misteris de la meteorologia. Són les 8:10, una mica tard. Comencem a caminar. A veure què trobem avui. Porto una mica més de 4 quilòmetres, més els 2 quilòmetres d'ahir. No m'he allunyat ni 7 quilòmetres de la costa i ja està tot. Superverd. Veig muntanyes per tot arreu. Ja porto 200 de desnivell positiu. Són les 9:22 i supertranquil·litat. Només se senten els ocellets. M'encanta. La calor no ha baixat, he de dir. De moment, bueno, estic encara a prop de la costa, però la calor segueix sent intensa. Hòstia, mira. Això mai em deixarà de flipar, tu. Una tortuga, aquí, a la muntanya, tu. Mira com amaga el caparró. Una tortuga aquí a la carretera, tu. Flipa. Bueno, és l'hora de resar. I hi ha dos gossos aquí. A veure què tal es comporten. Semblen tranquils. Ah, bueno, crec que tenen l'amo ja, perquè van en collaret. Crec que està ja l'amo. Doncs res, tu. Gossos passejadors. Pobrets deuen estar-se morint de calor. Acabo de parlar amb dos homes que estaven aquí en aquesta intersecció sense fer res i només amb la paraula Yuri Yerek ens hem entès. És la paraula màgica. La paraula màgica i la samarreta. És que la samarreta és genial, perquè primer els dic sí, Yuri Yerek, Samsung. Vaig fins a Samsung. Trabzon, Georgistan, ok. I després els dic, he vingut a Barcelona, aquí, Yuri Yerek, i després els ensenyo la samarreta. Sempre és la mateixa lògica. Llavors, crec que ho entenen perquè em donen la mà, no sé què. Després a vegades em diuen mashallah, que no sé què vol dir. Jo, pel to que ho diuen és com, ostres, Déu-n'hi-do, no? Crec que és així. Algú que sàpiga turc em pot dir què vol dir mashallah o alguna cosa així. 4 quilòmetres fins al següent poble, que segons el Google Maps té un supermercat. Doncs he trobat aquesta benzinera abans d'arribar al poble i té de tot. Té un minimarket, això, una mica d'aigua, pa, té d'això, té xai, té lavabo, estic carregant la bateria. L'únic que no té és formatge, per fer una mica d'entrepà. Llavors estic menjant pan con pan, que diuen en castellà. Comida de tontos. Podria ser la paraula d'avui, formatge. Quan arribi al poble, intentaré comprar-ne. Em faig pesat, però quina calor, eh? Bueno, normalment vaig al SOC, avui tenim el BIM, anem a demanar formatge, a veure, el lògic quan entres en supermercat és anar a l'estanteria dels formatges, agafar-lo i ja està. No preguntar, però bueno, preguntaré. Formatge es diu Penir. Penir. Mira, va. Penir. Penir. A veure, deixa que ho veure. Penir. No penir. Penir. Sortint del poble aquest, diverses persones oferint-me aigua i te, fan el gesto així. Entenc que això vol dir xai. Però no he parat perquè és que vaig molt lent avui. Ja he parat molt a la benzinera aquesta, he sortit tard. I, bueno, ja veureu, mira, si mireu el rellotge, doncs porto 12 quilòmetres i són les 12 i pico. Bueno, aprofitant que ara surto, em posaré el paraigües, que per alguna cosa el tinc, per protegir-me del sol, però ho faig ara que surto perquè, com és una mica ridícul i em fa vergonya, així no em veuran. Mira, va. Doncs, mireu, si tinc el trípode aquí posat,
que normalment sempre el tinc aquí posat, doncs em tapa bastant, sí, i es mou poc. És bastant estable. I si mireu l'ombra que em fa al cos, també mireu, jo no ho veig això, però veig l'ombra del terra, em tapa bastant, vull dir, el cos i tot, no només el cap, em tapa el cos, tal com està posat el sol ara mateix, perfecte, tu, bueno, doncs ho mantinc així. Dos menys quart, no porto ni 20 quilòmetres, porto 19. Dels pitjors dies de calor, Dels pitjors dies. No corre gaire bé aire. No sé. Suposo que encara m'he de posar més a l'interior per acabar de notar el fred aquest, no? Però potser no. Potser no baixen les temperatures estant aquí a l'interior de Turquia. Mira, aquest poble malauradament no té market, no puc comprar-me una beguda freda. Tinc aigua, Tinc aigua sense problema i he passat per alguna font, però gelat o alguna cosa així no puc comprar. La mesquita, que normalment té algun lloc habilitat per sentar-me en algun banc, estava tancada la porta del pati. Estic aquí, sota aquest arbre, que no sé qui és, però fa bastanta ombra. És brutal, Res, tu, faré el que pugui. Ara descansaré una estona. Menjaré més ekmek, més pa. I intentaré refrigerar-me una mica. No sé quanta estona he estat aquí, no sé si una hora o així. Potser una mica menys, segueixo caminant. Però aigua aquí a la mesquita. Són les 3. Veureu que s'ha tornat a resetejar el comptador de quilòmetres i de temps, perquè sense voler un altre cop m'ha passat allò de donar-li a guardar en comptes de pausar. Bueno, no passa res, tu. Proper supermercat, pel que he vist, 8 quilòmetres, unes 2 hores i pico, amb aquest ritme lent que porto. Res, tu, paraigües i paciència. I, sisplau, una mica d'aire. Ja passa això, que hi ha minimarkets a llocs que el Google Maps no està marcat, però clar, no hi pots comptar, de dir, bueno, passo per aquest poble i encara que no estigui al Google, segur que hi ha un minimarket. No, perquè a vegades no passa. En aquest cas, mira, potser n'hi ha 2 i tot. Res, vaig a comprar, mira, també un bar de xai, vaig a comprar un refresc i un gelat per seguir una mica el dia. Teòric últim supermercat del dia, a les 5 de la tarda. Veig un bar de xai. Faré la compra per avui, demà al matí. I una pausa també per carregar bateria. Ei, que no només menjo gelats i porqueries, mireu. També menjo fruits secs, Aquí a Turquia es consumeixen molt, ja m'estan cridant. Hello. Merhaba. Barcelona. İspanya. Barcelona, aquí Yuri Yerek. Bak, İspanya'dan buraya yürüyle geliyormuş abi. Yuri Yerek, Barcelona, İstanbul, Gürcistan. Gürcistan. T. Ok. Gel. Ok. Doncs m'han donat xai i ara m'han donat una beguda energètica, que està bé perquè, home, el xai és calent i això és fred. Village name, Kulu Town. Kızılcapınar. Kızılcapınar. Kılıçapınar? Kızılcapınar, evet. Kızılcapınar. Good?
Good? You like? Ens agrada. Bueno, ja recollint d'aquí m'han dit, bueno, per missatge, està sent tot molt lent, per traduir. Ostres, fes-nos una foto, tal. No ens hem entès, he fet un selfie i no es referien a això. Es referien a que volia que li fes una foto al cotxe aquest. Suposo perquè és el negoci d'aquest senyor i vol que es pensa que publicitat a Catalunya és publicitat a Turquia, li fa il·lusió. Doncs res, el negoci de Çakerrulu, estupendo, no sé què es deu dedicar, però tot molt bé. El senyor del Besiktas, el senyor de vermell, m'ha ajudat bastant, m'ha ficat una mica de por. Ara què vol aquest? Ah, vale, és mobiliari, és tema de reformes, pel que veig. Ah, vale, sí, disseny interiors, disseny interiors. Bueno, doncs el senyor de vermell m'ha ajudat amb una cosa que és que m'ha dit que el poble següent, que no me'n recordo el nom perquè és una mica complicat, és possible acampar i no és perillós. Vull dir, no hi ha un lloc d'acampada específic, però puc anar, i el més important, hi ha un supermercat, llavors no crec que no cal que m'ho provisioni aquí, llavors poder anar al supermercat a l'altre poble està molt bé, està a 8 quilòmetres, per tant arribo avui, i m'ha dit també que la distància entre el poble de demà i a Devrek, que és el poble, no, sí, el poble d'avui, el poble de demà, que és Devrek, hi ha una zona boscosa que diu que pot ser perillosa per ossos i porcs senglars. Jo això imaginava que començaria a sorgir el tema de tal. Li he dit, els ossos no fan res perquè són porucs i se'n van de les persones. Normalment no hauria d'haver-hi cap problema, però m'ha dit, no, és perillós. Bueno, ja m'ho conec, això. En qualsevol cas, he estat carregant una mica aquí la bateria, m'estan mirant tots fixament, i ara prossegueixo la ruta, que són ja les 6:15. Per cert, que també cal dir-ho, m'han convidat a la beguda energètica, una ampolla d'aigua i el xai. No m'han deixat pagar. Els he donat l'efectiu, ja els he agafat, l'efectiu els he donat i no me l'han acceptat. Doncs res, tu, segueixo cap a les muntanyes. Ara, a aquesta hora de la tarda, doncs una mica menys de calor, bastant més suportable. Doncs he arribat a Çaylıoğlu. Aquesta vall ja és diferent, Aquesta vall ja, si us fixeu, les muntanyes són com més altes. I després, a certa cota, ja són pins, Estem parlant de pins, és bastant maco. Suposo que també l'hora influeix, aquesta hora del capvespre. Bueno, això presenta, bueno, és maco, molt bé, però presenta dificultats perquè, clar, si és tot tan empinat, doncs és difícil trobar un lloc per acampar. Només es pot acampar, bueno, si pujo dalt i trobo un lloc més o menys pla, cosa que poques ganes, o aquí al fons de vall, al costat del riu, algun lloc pla, però clar, també sol viure més la gent i en poden veure més. No sé, bueno, encara tinc una mica de temps. El primer que he de fer és trobar el market per comprar aigua. Avui em penso comprar molta aigua, no només una ampolla de litre i mig, sinó dues, per fotre'm una dutxa com Déu mana, perquè avui he suat una barbaritat. Merhaba. Market? Market? Market yok bakkal. Bakkal var. Ara? Market? Bakkal. Market allà? Şurada. Şurada. Burada sağda. English? Speak English? Yok. No? No. Ok. Teşekkürler. Compra feta per avui i per demà, perquè demà, fins que no arribi a Devrek, no tinc clar si trobaré res. Llavors porto, menjar suficient, jo crec. A veure, mireu les cases colgantes de Çaylıoğlu, o com es digui el poble aquest. I, a veure, he vist un lloc, ara el veureu així com en zoom, sobre aquests pins d'aquí dalt, en principi hi ha una zona plana que no hi ha arbres, és com un prat. Clar, la vista satèl·lit ho aguanta tot, que diuen. Bueno, veurem. Si no, més cap a baix, al riu, també hi ha una zona sense cases, però crec que tindria molta pendent.
Veurem, jo crec que trobaré alguna cosa, sempre trobo alguna cosa. Doncs sí, aquí baix, com he dit, seria bastant ideal, el que passa és que com baixo, perquè mireu quin talús. No sé, potser més endavant hi ha lloc, però aquí no hi ha lloc. Val, perfecte, aquest lloc era impossible de trobar amb el mapa, qualsevol mapa. Aquell que us deia que estava dalt d'un prat, no sé què, l'heu descartat perquè el camí no el veia clar. I ara està caminant per la carretera, no sé si la veieu aquí, l'asfalt negre. I he vist això, que és un terraplè a la carretera i un desmunt aquí. I si em fico una mica per aquí no se'n veu. A la carretera, estic al costat de la carretera. I és pla, sí que és veritat que hi ha pedres, és boterut, però bueno, apartaré una mica les pedres, buscaré el lloc perfecte, aquí sembla bastant adequat, i ja està. No tinc bones vistes, vull dir, tinc bones vistes. Podria ser millor, podria ser herbeta, tallada, tot bé, però bueno, trobo que està prou bé. Vinga, acampo, em dutxo i ja faré el resum, que serà fosc. No sé com se'n veurà, suposo que fosc. Dutxa feta, estic com nou. Com nou. Avui ha sigut íntegre, no només de la part de dalt, tot el cos. Increïble. Això ho he de fer cada nit, si puc. A veure, avui, clar, com s'ha dividit en dues parts sense voler, ho he sumat i ha donat 19 més 19, uns 38 quilòmetres, i de desnivell positiu, 900, tu. 900, eh? Ara feia dies que no fèiem gairebé 1.000 de desnivell positiu, eh? Ha sigut un dia que si no hagués sigut... Sí, per una part tenim tot el dia, excepte la calor, val? I ha sigut, només si agafem això, molt bon dia. Molt bo, perquè m'he trobat bona gent, he vist paisatges molt macos, gairebé no hi havia cotxes, tot molt bé. Però clar, si afegim el factor calor, baixa a un dia més aviat dolent o regular, perquè és que ha sigut molt dur avui. No sé si tinc l'esperança que amb aquest canvi de vall, que hi ha més pins i tal, no faci tanta calor demà, però em sembla que és una esperança així perquè sí, eh? No sé. Bueno, avui un cafè, un te, refrescos diria que només 2, sí, només 2. He parlat amb les persones d'abans del bar, posa-li 4 persones que he parlat. Cap problema amb gossos, creuem els dits. I de diners, ostres, normalment, com puc pagar en targeta, puc comptar-ho sempre entrant a l'app i veig el que he gastat avui, no? I m'he oblidat d'entrar ara. Però bueno, mira, ho veureu en pantalla. Això és el que m'he gastat avui, però diria que poc, perquè he dinat pa, bàsicament, he anat comprant aigües i refrescos, no m'he gastat gaire. Són gairebé les 9, segons la meteorologia, demà i passat ha de seguir fent calor, 28-29 graus de màxima, i a partir d'aquí 3 dies baixa un pèl la temperatura, tampoc et pensis que massa, eh? Bueno, en fi, demà veurem ossos? No crec. Petjades d'ossos? Tampoc, tant de bo veiéssim petjades d'ossos. La gent crec que exagera una mica, però també és el que venia buscant, una mica d'incògnita, eh? Bona nit.